jo crec que actualment tenim una federació de regatistes. I el principal valor que jo crec que podem aportar a la Federació Catalana de Vela és convertir la federació de regatistes a una federació de navegants. I on recau la diferència? Hi ha exemples de federacions, com pot ser la Federació de Muntanya o pot ser la Federació d'Esquí, a la qual els conceptes són absolutament diferents i unes tenen molt d'èxit i altres no tenen tant. Tenim l'exemple de l'esquí. L'esquí podríem equiparar-lo una miqueta a la funció de la Federació Catalana de Vela, tal com s'ha executat aquests últims anys. L'esquí té aproximadament, no sé, si em treuen 1 milió o 2 milions de forfait l'any. Tanmateix, la Federació Catalana d'Esquí té molt poques llicències, no crec que arribi a les 3 o 4.000 llicències. Si posem, per exemple, un altre cas de federació anteposat a la Federació d'Esquí, ens podem trobar la Federació de Muntanya, que és una de les federacions amb més nombres de federats. Curiosament, no fan competició, sinó donen un servei als federats. Jo crec que la Federació Catalana de Vela s'ha de convertir. Més de 6.500 regatistes, no sé si els tindrem. Ara sí que podem transformar una federació en tenir més de 6.500 navegants. Podem arribar a tenir de 30, 40, 50, 60.000 navegants. De fet, una de les coses que a mi em sorprèn i em motiva és veure l'entorn en el que ens movem. Probablement som la part de geografia a nivell europeu amb més quilòmetres o més clubs a nivell de densitat de territori. Tanmateix, només tenim 6.500 llicències. Jo crec que aquest canvi de mentalitat és bàsic, perquè és un canvi de mentalitat no només a nivell de recursos per a la federació, que evidentment les llicències no, sinó que crec que aquest canvi de mentalitat l'hem d'aplicar també a la població en general. Actualment, i segons els estudis que molts tenim respecte a la percepció de la gent respecte al món de la vela, és una cosa elitista, tancada, inaccessible, cara. Jo crec que aquesta tendència l'hem de trencar. Golf ha trencat el concepte elitista i s'ha popularitzat. El tenis ha trencat el concepte elitista i s'ha popularitzat. Jo crec que ara és el moment que la vela surti de l'armari, diguem-ne, i ens popularitzem d'una vegada per totes. Tenim aquí a Catalunya un medi perfecte, genial i a més un clima fantàstic per practicar aquest esport, i la federació ha de ser això, ha de ser una federació que englobi a tots els navegants, però per englobar tots els navegants no vol dir només dir que volem englobar els navegants, sinó que hem de fer coses per englobar aquests navegants. Per això nosaltres proposem mesures concretes. Hem de donar valor a la llicència federativa. La llicència federativa actualment és percebuda per la majoria de regatistes com una taxa que hom ha de pagar per participar en regates, quan la llicència federativa hauria de ser un valor pel regatista. Què podem fer? Podem buscar assegurances de responsabilitat civil fora de regata per tenir cobertures més extenses que les actuals. Podem negociar amb les asseguradores per baixar els preus dels tot risc per diferents tipus d'embarcació i, per tant, estalviant-se una quantitat de diners pels nostres regatistes. Podem crear una borsa a nivell d'internet per tenir tripulants que puguin navegar els caps de setmana a creuers i que els padrons també puguin tenir gent a disposició. Podem crear un catàleg i negociar amb les empreses del sector nàutic per aconseguir descomptes i, per tant, que la targeta federativa pugui tenir descomptes a les empreses del sector nàutic. Podem negociar també amb el Museu Marítim perquè la llicència federativa sigui una forma de poder entrar gratuïtament als museus. Tot això, per què ho fem? Ho fem per donar un servei, o per què ho volem fer? Ho volem per donar un servei i perquè aquesta llicència, que actualment és una taxa, passi a ser un valor afegit. Perquè si nosaltres donem serveis i donem prestacions a la gent s'apuntarà amb nosaltres. Hi ha una altra cosa que s'ha parlat, que jo crec que és bàsica, que és el fet de la repercussió en premsa de la nostra activitat. No és només fer les coses, sinó que la gent sàpiga totes les coses. Això és una prima imprescindible per a qualsevol estudiant de màrqueting i relacions públiques. Nosaltres a la campanya hem tingut la Mireia, que està estudiant relacions públiques, sempre m'ho diu, escolta, no has de fer les coses, sinó que a més que se n'entén que les fas. I la vela també ha de fer això. La vela s'ha de fer sentir, hem de tenir major presència en mitjans de comunicació, perquè això és un cercle virtuós que jo he pogut aplicar a la meva classe, com deia en Xavier Roca, jo he pogut aplicar a la classe petit i que és un model que és extrapolable també a la vela en general. Major presència als mitjans de comunicació, major possibilitat de tenir patrocini. Si tenim més patrocini, per tant, recursos privats, no ens hem de limitar a gestionar el diner públic, sinó que hem de ser capaços de buscar, motivar i engrescar a les empreses perquè ens donin recursos per poder fer activitats. Major presència als mitjans de comunicació, major
patrocini, més diners per poder fer activitats i donar serveis als nostres clubs, i a la vegada també augmentarem, per tant, la gent que navega, que té activitats. No només ens hem de limitar a això, podem buscar noves fórmules, podem buscar nous formats de regata, podem buscar noves maneres de competició, però en tot cas el que sí que hem de tenir molt clar és que si volem que Catalunya passi a ser, o la vela catalana passi a ser un referent com a esport dins de Catalunya, hem de fer encara molta feina. Per primera vegada Catalunya, o la Federació Catalana de Vela, té la possibilitat de fer un canvi. Les juntes que hi ha hagut fins ara han sigut continuistes, ho han fet bé, se'ls està molt agraït, jo estic molt agraït de la tasca que han estat desenvolupant durant tots aquests anys, més de 30 anys, podem dir, de les juntes actuals, però crec que ara toca un canvi. Per això us demano que ens apoyeu, que voteu el canvi i que ens ajudeu a hissar la vela del canvi.